Molt bé. Doncs anem a començar. Comprovem que funcionen els micròfons perquè ara ho sentirem. Arriben. Tac, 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 sí. Funcionen, sí. Va. Doncs anem a començar, Josep, sembla bé? Albert i Esperança, sí, doncs benvinguts i benvingudes i gràcies per venir, i els que sou aquí i els que gravem i els que ens miraran més tard. Els últims seran els darrers. I donant la benvinguda, presentem avui el Festival de les Escenes de Filosofia i Teatre, que és un festival, una imbricació que es va inventar la Maleta de Portbou i ens va venir a proposar de fer a la Perla, i que durant aquests anys hem anat construint i inventant sobre la marxa una cosa especial, que es tractava de barrejar discurs, pensament crític, idees, amb realització escènica a dintre del teatre i de l'espai teatral. I durant aquests anys hem anat trobant una fórmula canviant, sempre combinant conferències, xerrades, invitats que venien a exposar uns temes que estaven prèviament treballats, sobretot bàsicament per la Maleta de Portbou, pel Josep i pels diferents comissaris i especialistes que ens hi han anat ajudant. I després, amb la mirada teatral, ja pel fet de venir a fer-ho en un espai teatral que pretén ser un lloc on hi passen més coses que no les obres de teatre, que hi passen activitats, hi passen xerrades i que fan créixer, que són una escola de pensament, una escola de ciutadania, de manera de mirar el món, el teatre, que és un resum del món, i la manera d'explicar-lo, que seria una de les possibles definicions del treball, del pensament o de la filosofia, i combinar aquestes dues idees. No, jo només unes paraules d'introducció una mica del tema d'aquest any, i després ja anirem explicant ràpidament el programa. Bé, reprenem després de la pandèmia, això em sembla que val la pena dir-ho. Vam fer 3 edicions anteriors. 3 edicions, sí. Vam fer 3 edicions anteriors, aquesta per tant és la quarta. La filosofia i el teatre es busquen, i fa molt temps d'això, ja a la Grècia clàssica ja es buscaven. El que passa és que quan es busquen acostuma a ser perquè és un moment en què estan passant coses grosses o que s'està en una sensació de canvi i d'inseguretat, no? I per això han coincidit sovint en grans moments fonamentals. És a dir, la modernitat la munta la il·lustració filosòfica, però li dona un gran pes al teatre, i per posar un exemple qualsevol, però el Juli Cèsar de Shakespeare en certa manera marca l'origen del poder polític modern. Doncs podríem posar mil exemples, però és veritat que el coneixement i el teatre tenen un punt de lligada, i que em sembla que el coneixement té la virtut de que s'encarna una mica, que és prou necessari, i el teatre li puja encara més el gruix de la paraula. Per tant, aquí hi ha una barreja que em sembla que és nutritiva per tots. Sembla que en els actors a l'escenari donen un cos nou en el pensament, a la filosofia. Doncs en aquest sentit, el tema que hem escollit aquest any, que és el raonar. També ens podríem posar, podríem tirar una mica més enllà i dir-ne raonar és cantar, que d'alguna manera serà el tema de la conferència teatralitzada d'en Jaume Casals. Enraonar, és dir, la paraula és transitiva, parlem els uns als altres, i el teatre és un lloc molt adequat per representar la paraula i per trobar-nos parlant. Hi ha aquesta paraula enraonar, que com sabeu és específica de la llengua catalana, que almenys no s'hi pot trobar l'equivalent en cap de les llengües llatines, i tampoc ni en l'anglès ni en l'alemany, que és enraonar. Enraonar és a dir, enraonar conjuntament. Aquest enraonar conjuntament, aquest raonar és una manera d'expressar molt bé l'exercici de pensar, de reflexionar compartit. I aquest és una mica el tema central d'aquest any. La paraula teatral és un tresor de la paraula encarnada. És cara a cara.
sempre es parla cara a cara, però aquest és una ritualització de la paraula encarnada, no? I per tant un escenari molt adequat per fer aquest exercici especial que és l'exercici d'enraonar. Però també em sembla que és important en la conjuntura, en el moment en què estem, en què l'enraonar a vegades queda entre dissol i desfet amb unes escenes en què la paraula belluga sense fer el cara a cara, que és en bona part de l'espai digital. Per tant, recuperarem el cara a cara per la paraula. No? I és a partir d'aquí que em vaig recordar d'una inscripció a les parets d'una paret de París l'any 68, del curs del maig de 68, que deia «Haced acte demo», prou actes, paraules. Sorprenent una mica en el context del 68, no? Bueno, podria ser el títol de les escenes de filosofia i teatre d'aquest any. Recuperem el sentit de les paraules, el poder creatiu de l'enraonar, en un món en què a vegades un té la sensació que la paraula es dissol. Perquè la idea del programa de cada any i aquest any especialment és anar combinant aquestes idees, com les podem desenvolupar. Ja seran perquè vindrà algú i ens explicarà, ens exposarà una part d'aquesta idea i després amb les escenes intentarem, amb les escenes teatrals, intentarem donar-hi una visió nova i explicar el mateix. Clar, en el teatre realment sempre tenim uns actors, que els tenim per aquí darrere, que venen que es posen a l'escenari i es posen a parlar realment sempre entre dos. Hem anat, en el programa anem combinant doncs, aquestes dues idees i també busquem la manera de que s'imbrinquin d'alguna manera, no sé si imbrinqui és la paraula correcta, que es trobin. I, per exemple, què passa quan comencem a veure una conferència o una xerrada d'uns ponents i acabem que resulta que no, que eren actors i que estaven fent. Què passa quan els actors es posen a recitar, més que no a interpretar, es posen a recitar. I anem buscant aquestes idees. La primera, la conferència d'inici, Josep, és... Sí, normal, la conferència d'inici és del Carlos López Fox, els orígens de la comunicació i del conflicte. És a dir, comunicació i conflicte no només no són excloents, sinó d'alguna manera van junts, perquè si no dius alguna cosa, en algun moment del conflicte t'has de dir alguna cosa, no? I Carlos López, que com sabeu és un dels paleontòlegs més importants que tenim en aquest país, d'importància mundial, doncs això, resseguirà una mica els orígens del llenguatge i els orígens, diríem, de l'enraonar de l'espècie humana, fins i tot fent algunes referències a que sembla que hauria existit aquestes formes de comunicació inclús en homínids anteriors com els neandertals. A partir d'aquí, això són una mica les bases de la nostra capacitat d'enraonar. L'inici. I doncs això segueix aquell mateix primer dia, que serà el dijous 24, amb un recital d'un espectacle, aquesta edició que a part de les escenes que fem, portem un espectacle ja fet, poc vist a Barcelona, però ja fet, i que és un espectacle que va a un altre extrem, si ho partim d'aquí, va parar amb un gran poeta com és Pessoa, que fa dialogar a dos dels seus heterònims. Sabeu que Pessoa tenia mils i mils mils no, però molts heterònims, i fa enraonar, fa dialogar a dos parts de la seva personalitat i dues maneres d'entendre el món de dos poetes que són el mateix Pessoa, que enraonen amb la veu amb els poemes recitats bellíssims i preciosíssims amb la Montse Vallvehí i amb la música del mestre Toti Soler a la guitarra, que fan un espectacle especial, molt petit, una petita joia que val la pena de veure i que ens fa molta il·lusió que estigui aquí en el festival. I el primer dia, ja veieu que els 3 dies comença a les 6 i acaba cap a les 10:15, diguem-ne, i un dels formats que hi ha en el programa és el format del cafè literari, una personalitat que
parla, fa una conversa amb algú, amb la participació de tot el públic, no? I tanca la primera jornada la Carme Portacelli en diàleg amb l'Oriol, això sobre conflicte i diàleg en el teatre. Sí, ens feia especial il·lusió tenir també una personalitat del teatre, la directora del Teatre Nacional, que ve a donar la seva visió de què està fent el teatre en aquest diàleg, en aquest moment, com ho fa, i ella, per exemple, què hi proposa, i dialogarà amb mi entre tots. I aquest és el programa del primer dia, és un programa prou carregat, el segon dia es va carregant una miqueta més. El divendres també comencem a les 5, a les 6. Obren el Jordi Camí i el Jordi Llobet, dos personatges amb prou capacitat de comunicació, com sabeu, el Jordi Camí científic, el Jordi Llobet del món de la literatura, un dels savis en el camp de la literatura que tenim en aquest país. Vols dir que ens entenem? És el títol. D'aquí ja es pot derivar que no serà una conversa fàcil. No, però és aquesta idea, de dir que sigui una conversa que ja posi en dubte la conversa, perquè finalment la majoria d'escenes de teatre són dues persones que sembla que no es poden entendre i ho intenten, i en aquest intent es basa l'escena. Després d'aquesta situació que creiem, a més pels dos catedràtics, els dos serà molt... Catedràtics i bons actors. I bons actors, volia dir això. Després ve una escena que dirigeix l'Albert Reverendo, de la Perla, i amb els actors, amb la Màrcia, la Irene, el Xavi Ruano i el Sergi Torrecillo, que s'aniran repetint. És una primera aproximació a com comença, què passa amb una obra de teatre, què passa quan les obres de teatre comencen, i lligat es diu Aurora, ens reúnem per néixer, una peça teatral feta especialment per l'ocasió, que intenta anar a investigar la trobada entre personatges, com intenten dialogar davant del públic. I llavors el cafè literari del dia serà amb el Jordi Nopka, quan la literatura enraona, i el dia acabarà amb la conferència del Jaume Casals, l'enraonar és un cantar, una conferència, podem dir d'alguna manera teatralitzada. Sí, estem treballant amb ell. Una de les coses precioses d'aquesta trobada que el públic podrà veure, per nosaltres també és que durant aquests dies previs estem trencant els esquemes, i per exemple nosaltres tenim la sort, ahir per exemple vam fer un assaig amb el Jaume Casals i els actors, que va ser molt bonic, perquè el Jaume Casals és una personalitat, i anàvem parlant i quasi bé no assajàvem i no fèiem que parlar de les possibilitats que portaria aquella escena, si anàvem cap aquí, si anàvem cap allà, i finalment era un conferenciant parlant sobre el temps, sobre moltes coses que jo ara no podré, heu de venir a veure-la perquè jo no la sé, però que l'enraonar és un cantar, era molt important, i com anava interactuant amb els actors i amb el director i amb la part tècnica i amb moltes altres coses. I d'aquesta manera arribem ja a l'últim dia. L'endemà canviem l'ordre, comencem amb una obra de teatre que dirigeixo jo mateix, l'Oriol, i amb els mateixos actors, ja amb la idea de dir els actors quan es troben no sempre estan dient la veritat, el teatre és ficció, la vida a vegades és ficció, i hi ha coses que diem que volem dir de veritat, però les diem de passada per arribar a una veritat, i els actors sempre estan fent això, i mentre intenten explicar aquesta tesi comencen a transitar per moltes obres de teatre, des del Rei Lear fins a un tros de Thomas Mann, textos literaris, cites a molts filòsofs, ja que estem en escenes de filosofia i teatre, i anem trobant. Després tenim la participació amb una altra forma que ja ens ha introduït el Jaume Casals el dia anterior de la cançó, i vindrà el Roger Mas a cantar unes cançons, i el poeta Andreu Gomila, poeta i periodista Andreu Gomila, que ve a recitar un dels seus poemes, per donar una visió lleugerament diferent del que estàvem explicant fins aleshores. Llavors ve una taula de conversa
entre l'Ester Jordana, la filòsofa, i el Santiago Beruete, el científic, sobre si és possible el diàleg entre espècies, que és un tema que em sembla que és prou d'actualitat en els temps de sensibilitat ecològica que vivim, diguem-ne, no? I després hi ha una pausa per sopar. És important, ara no estem dient que en aquestes escenes de filosofia i teatre compartint espai amb les xerrades i les obres de teatre i els nous invents formals que van sortint, hi ha molts espais de conversa en el bar, hi ha coses, hi ha una llibreria muntada a dintre l'espai, se sopa, aquí es berena, també el bar està obert mentre hi ha les xerrades i les obres, vol dir que alguna gent es queda aquí, i es creen realment debats molt interessants que l'espai vull dir que no tenim prou espai, que seria molt bo poder tenir molts espais, no? Després d'aquesta pausa ve una altra obra de teatre dirigida entre l'Albert Reverendo i jo mateix, que intenta tancar tot allò que hem estat buscant i construint aquests 3 dies, i torna a ser una anada a la dificultat d'entendre's entre persones, entre actors que han d'assajar i entre personatges que costen d'entendre, de tu m'has dit això, no, jo no volia dir això, i com aquesta cosa tràgica que passa dalt de l'escena acaba sent còmica i fa somriure, i com a través de la ficció podem acostar-nos-hi d'alguna forma més poètica i més emocional. I el festival acaba amb una conversa a la Marta Rebón, que com sabeu coneix molt la cultura del món, diguem-ne, exsoviètic, i concretament, especialment en el cas d'Ucraïna, enraonar la guerra. Jo conversaré amb la Marta Rebón en el que serà ja al final del festival. Sí, es dona la casualitat que la Marta Rebón era una de les traductores també de l'Alexievich, i vam fer aquí un espectacle fa 2 anys amb la Clara Segura i el Guillem Balart, que ara ha guanyat un premi de revelació, i sobre com la gent parlava en temps de guerra. Aleshores hem construït no els podem tenir en directe, però per acabar, per fer una cloenda, hem construït uns fragments d'uns 7-8 minuts amb les paraules de l'Alexievich traduïdes per la Rebón sobre l'experiència teatral de posar en escena aquesta dificultat del diàleg. I això és tot? I això és tot, bueno, però és molt, és important això, la idea de dir que això passarà aquí en el teatre, a la biblioteca, els dies 24, 25 i 26 de novembre de la setmana que ve, dijous, divendres i dissabte, tota la tarda i vespre i nit. Són jornades llargues, la gent pot entrar i sortir no durant la mitja conferència o mitja escena, però sí entremig, les portes estan obertes, la gent pot comprar o bé un tiquet per dia o bé un tiquet pels 3 dies amb un gran descompte i molt interessant i molt atractiu, perquè així es pots tornar. No tenim pulsera com el Primavera Sound, però podria ser. La idea és una mica la mateixa. El bar és obert tota l'estona, poden accedir al bar, hi ha menjar, hi ha beguda, hi ha cafè literari, hi ha les activitats, i el públic pot anar entrant i sortint. Poden trobar les entrades a la pàgina web de les dues estructures, i el més important també és que tot això passa gràcies a l'ajuda de Banc Sabadell, a la col·laboració en el suport, la paraula exacta és suport de Banc Sabadell, que és el nostre patrocinador. I en Miquel Molins participa i s'ha compromès molt amb el projecte, participant directament amb l'esperit de la cosa, diguem-ne. Sí, perquè avui a última hora el senyor Molins s'excusa i per tant no pot ser-hi, però realment com una fundació com Banc Sabadell, jo he dit Banc Sabadell i és Fundació Banc Sabadell, com la Fundació Banc Sabadell, com el Miquel Molins ens escolta, ho veu i ho fa possible.
És a dir, nosaltres tenim unes idees i unes possibilitats de fer moltes coses i sense la Fundació Banc Sabadell no podríem arribar a fer-les. I això, en un cas com aquest, que és una cosa tan àmplia i amb una voluntat una mica etèria, que a part de les institucions que també ens recolzen per totes les activitats, però aquesta concret, que la Fundació Banc Sabadell la fa possible i a ella els donem les gràcies. I em sembla que jo no crec que no m'he deixat res més. Ja no tenim gaire més a dir. Potser algun es pregunta o està... Sí. Sí? Sí? Sí, per nosaltres una de les gràcies d'aquesta proposta que ens fa la maleta de Portbou al seu inici era dir com construirem una escena diferent de com la fem normalment i també com podrem influir en unes xerrades, unes conferències de forma teatral. És a dir, com anirà i vindrà. I això ens obliga a construir, a mirar-nos la nostra feina amb uns nous ulls, anant a buscar coses noves. És veritat que quan fas teatre tens tendència a anar a buscar que la peça sigui rodona, és a dir, que l'espectador comenci i acabi en ella mateixa, se senti content, però en aquest cas l'espectador sabem que ve a veure moltes altres coses aquella tarda, inclús aquells dies. I aleshores es tracta de com influir en l'espectador, com anar-li a tocar el cor i el cap alhora a dintre d'un gran conjunt. Per tant, no pensem tant l'obra de teatre com a dintre d'aquest conjunt i com interactuarà amb els ponents. Com que l'espectador, després d'haver vist la conferència anterior, s'ho mirarà diferent. Aleshores, el que passa és que els actors saben que depèn de com hagi anat la conferència anterior, hauran d'actuar diferent. I per tant, la proposta escènica està bastant oberta. Un actor, tu saps que un actor quan fa una escena, si el públic està d'una manera o una altra, doncs ell varia una mica. Doncs els actors ho hauran de fer respecte al que passa amb els ponents abans, que es trobaran aquí, aquests dies es van trobant, van xerrant i va canviant. De manera que és una proposta oberta. Són propostes teatrals que són escenes construïdes d'altres obres de teatre o noves que hem escrit o fet Frankensteins d'altres idees a toc per la nostra proposta. Els actors mitja saben el paper, mitja el llegeixen, tenen el paper a la mà, per tant no sabem ben bé si és un assaig o ja és el resultat final. No sabem si és del tot realitat o ficció, que finalment és el gran marc on ens movem tot el festival, i a poc, de la mateixa manera que la conferència és més càlida perquè té unes llums teatrals i un marc teatral i per tant jugues una miqueta amb uns efectes que normalment a unes sales de conferència no es poden fer, les obres de teatre també s'adeqüen i a poc van fan entrar l'espectador, acaben estant en una obra de teatre i començaven estant en un assaig. No sé si t'ho he explicat bé, perquè nosaltres juguem amb aquest... I això impacta amb els propis conferenciants, diguem-ne, que saben que han de fer una conferència que no és la conferència convencional que farien en una sala típica d'universitat o de centre de veïns o el que fos, no? Sí, en aquest cas, concretament el Jaume Casals, que l'hem col·locat alguns dies en un assaig i l'hem obligat a sortir, a tallar-li la conferència, a que passin coses i organitzadament, però finalment estàs veient una conferència. Així de la mateixa manera que ens influenciem uns als altres. El teatre que fem nosaltres normalment a la Perla influencia aquestes escenes, és algo semblant, surt d'aquí, surt del mateix món, però va buscar noves fronteres. Molt bé.
Doncs moltíssimes gràcies. Perfecte. Sembla bé, Josep? Sí, perfecte. Moltes gràcies. Hem de donar les gràcies a tot l'equip de la Maleta, a part de la Fundació Banc Sabadell, a tot l'equip de la Maleta de Portbou, a tot l'equip de la Perla 29 i a tot el món que envolta el petit iceberg dels noms que apareixen en el programa, perquè realment, com dèiem sempre, és una idea, és una feina molt d'equip i és que el festival sigui una conjunció de coses. Molt bé. Doncs moltes gràcies. Gràcies. Molt bé. Perfecte. No cal que ens movem? Perdó. Els micros sí? Molt bé. Vols que tregui els micròfons? Els micròfons, potser.